Llavors aquest llibre m'ha agradat perquè és la visió d'unes noies estrangeres o occidentals, no? És una visió diferent de l'altre llibre. Jo llavors ho vaig trobar una mica més interessant perquè elles d'alguna manera hi van estar-hi i ho van viure una mica, potser, més in situ. I ja sé que devien passar l'oceà, devien passar fort, no ho transmeten, sembla un viatge d'un típic turista, quasi, quasi. Jo, la veritat, havia acabat perquè m'ha semblat que l'havia d'acabar per poder parlar. Perquè era curt. Bé, avui el que es toca és parlar del Grito Silenciado, és el de la Anna Tortajada. Fem com sempre, comencem a fer una mica la rotllana i després ja comencem a fer la tertúlia. Les tertúlies comencen l'any 2004, jo crec que era una activitat que es començava a fer amb algunes biblioteques de Barcelona, Badalona, sobretot, em sembla que va ser la pionera, i bé, a partir d'aquí doncs vam començar a donar, no? Es va fer propaganda, es va explicar que es volia engegar aquesta activitat. Llegim 9 lectures cada any, que s'escullen al setembre, a partir de que la gent fa propostes abans d'acabar, em sembla que és com molt tard dintre el juliol fa les propostes, i a partir d'aquí es miren de recollir doncs, totes aquestes lectures. Cada any també s'ha anat intentant de fer-ho lligar amb xerrades, amb fer venir alguns autors, que això des de la pròpia biblioteca s'està doncs, buscant, de cara a complementar no, les converses que tenim entre nosaltres, poder-les ampliar amb coneixements més profuns doncs, de l'autor, etc. Fonamentalment nosaltres és un club de novel·la, les tertúlies són sobre novel·les, però aquests darrers anys està introduint-se, per exemple, teatre s'ha introduït, aquest any crec que en concret que llegirem poesia, aquest llibre Els fruits saborosos, que el farem per tancar les activitats d'aquest any de la tertúlia, però fonamentalment és novel·la, tant novel·la escrita per autors catalans, però també a nivell internacional. No, no crec que sigui tan fàcil la vida entrar allà i averiguar tantes coses. Jo ho veig difícil, vaja, no m'hi trauria jo. Llavors, esclar, ara no sé si m'ha agradat o no m'ha agradat. Mentre l'he llegit m'ha agradat i després, a mesura que l'he anat rumiant, hi poso un interrogant. Es podria treure molt més profit del que aquesta noia va treure. Ah, doncs mira, jo em cuido del Club de Lectura de Novel·la Negra i aquest club va sorgir una mica arrel de que l'altre club, el més generalista, es va llegir una novel·la policíaca. I arrel d'allò vam dir que podríem fer un club de novel·la negra perquè hi havia quantitat de llibres interessants per llegir i de diferents estils. Ens vam començar amb La clau de vidre, perquè doncs, consideràvem que era un escriptor clau d'aquest gènere i és el nom que li hem donat al club. Vam fer 3 novel·les només l'any passat i aquest any n'hem fet 4, encara una l'hem de fer, perquè la gent està bastant engrescada. És un club més minoritari, una mica més informal. A vegades no cal ni demanar paraula perquè som poquetes persones, gairebé tot dones, però bé, estem bastant engrescats. De l'1 al 15 de setembre es fa la butlleta d'inscripció amb la qual tots els usuaris de la biblioteca, adults, s'apunten a la tertúlia literària i aleshores nosaltres fem un màxim de 40 persones. El màxim és per la infraestructura de demanar a nivell logístic 40 exemplars. És el màxim en tota la xarxa per no deixar les biblioteques sense recursos, no? Pràcticament. Aleshores, el que fem és, els usuaris s'apunten, nosaltres fem un sorteig si és que passen de 40 persones i aleshores les persones que es queden finalment amb adjudicació de plaça senzillament tenen el llibre adjudicat cada mes sense que hagin de venir a fer el préstec. Això no implica que l'assistència a cada tertúlia cada mes sigui lliure per part de qualsevol persona que hi estigui interessada per compartir comentaris o idees que li hagin sorgit de la lectura. Doncs a veure, per altra banda, jo m'encarrego també de fer una guia de lectura conjuntament amb l'Elvira i la Glòria, en el cas del club de lectura de La clau de vidre, de novel·la negra. I aleshores ens proporcionem senzillament tot el plan de les tertúlies que hi haurà durant l'any i aleshores a cada mes els proporcionem la petita guia aquesta amb un petit escrit introductori. Bé, des d'aquest any també procurem des de la biblioteca que la tertúlia literària vagi més enllà de la presència física, de la tertúlia física, i hem engegat un blog a la biblioteca
que proporcionem de direcció l'enllaç a cada guia de lectura per tal que la gent s'engresqui i intenti fer les seves aportacions, els seus comentaris també en el blog. Estem intentant, ho estem engegant aquest any, també hem canviat una mica tota l'estructura del blog que ja estava engegat, i aquest any intentarem que la gent vagi més enllà de la tertúlia física a la biblioteca. Tenen or, tenen crom, tenen plata, tenen ferro, tenen de tot. Després tenen uns, tenien, vaja, uns boscos preciosos de castanyers. Vaig trobar molt interessant que una sèrie de persones es reunissin per comentar uns llibres. Cada un es posava la seva opinió i aquí anava des de que la gent hi estava d'acord a que no hi estava. Aleshores anem discutint entre nosaltres perquè veiem d'una forma o veiem d'una altra. I això ens enriqueix a tots. Els temes que es tracten són molt diversos i variats, que això fa que tu notis i sàpigues diversos autors de diferents països, investigues una mica i aleshores encara en treus més suc dels llibres. Perquè si només hi llegiu una historieta no té importància, però el que interessa és saber aquell autor d'on és, el llibre on transcorre, és a dir, l'espai, el temps. I això per mi és importantíssim. Pot, com sempre, veure des del punt de vista del viatge, l'Afganistan. M'agrada llegir, m'agrada comentar el que llegeixo, es passa molt bona estona aquí amb la gent. De vegades el llibre no és el més interessant, sinó la tertúlia que es fa i els comentaris, i després que vas coneixent persones. Tots plegats fem una colla d'amics, quasi, que ens veiem poc, però que quan ens veiem som amics. Jo, per casualitat, el vaig comprar el 2001, perquè llavors vull dir, estava com una mica intrigada pel que passava allà. Perquè la veritat és que tampoc no entenia gaire del que explica la televisió. El que dol més és que siguem com un tauler d'escacs i que un puesto diguin ara aquí toca posar doncs, cisanya perquè es facin guerres i allà es facin això. Entrar a l'Afganistan, tan fàcil és. Les antigues bibliotecàries em van dir que volien, em va proposar que volien fer això, a veure què em semblava, perquè jo era una persona que sempre venia molt aquí a la biblioteca i els vaig dir que em semblava estupendo, perquè d'aquesta manera, a més de llegir jo, sabria el parer dels altres. Generalment coincidim bastant tots. Una sola vegada hem coincidit a que en tots ens va agradar. Una sola vegada, i ha estat aquest any. El mes que ve sí que el llegirem un exemplar de novel·la negra, que és la del González Ledesma, que a través de la biblioteca La Núria sé que havia intentat fer passos per poder venir, que vingués ell. Bé, doncs la biblioteca Torres i Bages, com a moltes d'altres biblioteques d'arreu, i des de fa molts anys doncs, es fan diferents activitats adreçades a diferents públics, també. Hem de dir que és una activitat, per mi, de les que més ajuden a promocionar la lectura, perquè és una activitat justament on es llegeix i que a més serveix molt per socialitzar la lectura, no? És a dir, és un espai de trobada, la gent llegeix, llegeix en solitari, però aquí és un lloc on la gent es troba, socialitza, comparteix, opina, diu la seva, amb l'afegit de tant en tant de tenir entre nosaltres l'escriptor, l'escriptora, autora del llibre que es comenta. És que això no canviarà res, no? Heu sentit mai aquesta, sí, sí. Aquesta idea? És que això, aquest acte, aquest petit acte que tu fas, no canviarà el món. Aquí es diu de mica en mica s'omple la pica. Ja no omplim el riu. Anara, hi ha alguna frase? Sí, igual, mica en mica, bueno. Feu el riu, però per això nosaltres omplim la pica, eh? La petita cosa ja viene morta. Doncs aquest club fa 3 anys que l'hem organitzat. L'hem organitzat a partir del voluntariat per la llengua, perquè va sorgir la idea que es fessin activitats entorn del voluntariat perquè les parelles o per les persones que estaven participant en el voluntariat doncs, poguessin tenir altres espais per conversar en català. Fa 3 anys que fem aquest club de lectura, però en aquest moment és un club obert a tothom. També hi participen alumnes dels cursos de català i també persones que vulguin afegir-s'hi. Vosaltres creieu que tenir un objectiu a la vida és una forma de ser feliç? Tenir un objectiu i perseguir? Sí, sempre has de tenir algú, il·lusió, ganes de fer, si no,
si no estaries apagat. Ens trobem un cop al mes, prèviament s'ha llegit el llibre, i llavors doncs, comentem una mica com què els hi ha semblat, que, quina temàtica es pensen que és, com els són els personatges, si tenen alguna vivència relacionada amb el llibre, i bueno, en parlem una miqueta, i això un cop cada mes. A veure, els llibres en principi els triem entre la biblioteca i el Servei de Català, i són llibres, és el Club de Lectura Fàcil, però són llibres que no estan adaptats ni són resumits, són llibres totalment normals, el que passa que busquem que siguin d'un llenguatge assequible, que no siguin massa llargs, i que bueno, la temàtica no sigui allò molt, molt enrevessada. Però ell vol dibuixar un elefant. El primer dibuix. A dins d'una serpent, sí. Alguna boa. Ara, tres pàgines o quatre pàgines que he llegit. Encara no entenc. He vingut a la biblioteca per llegir llibres i també per prendre les paraules noves de català i practicar també la llengua i fer la convivència entre la gent catalans. Però quan trobo una paraula que és una mica difícil o estranya per a mi, he buscat en el diccionari i al final entendrà bastant. Si la seva acció està despullada de tot egoisme, si la idea que la condueix és d'una generositat sense parior, si hom està absolutament convençut que no cerca recompensa i... Bueno, ara fa tres mesos i he vingut aquí per aprendre una mica més del català, no? I bueno, la cultura, una mica més de culturitzar-me i d'integrar-me a la societat de Catalunya, no? Ella és la meva parella i bueno, és molt interessant perquè, bueno, con ella parlem de tot i... Bueno, si sale un llibre o algo així, pues parlem què és el que pensa ella o jo i bueno, llegamos a una mica d'una conclusió, no? I ens hem fet amigues i bueno, està tot bé.